Saps per què la Bíblia es diu la paraula de Déu? Perquè la Bíblia està inspirada per Déu. I no serveix només per conèixer el regal de la salvació. També serveix per aprendre a viure. L'escriptura és inspirada per Déu i serveix també per ensenyar, per refutar, per corregir, per educar en la rectitud. Inspirada per Déu. L'escriptura és inspirada per Déu i serveix també per ensenyar, per refutar, per corregir, per